Vehicle, a darrere, Marina. Algú s'està disparant, Dispara-li, que el tens teu. És teu. Marina. No puc apuntar així, tio. Amb l'M4, Marina. M'he bloqueat, tio. Mort? No. Va amb companys, Medikit, tio. Bendito sea. Jo tinc 50.000 energy drinks, no sé què més, tio. Un scope per 4, un casco que m'agrada. Vale. Vale, doncs no estaven sols, recordeu. Pugem a dalt de la muntanya, Marina. Yep, vehicle, davant nostre. L'atropelló. Un poco solo. En serio, tio. Un poco solo. Hasta És que et dic vehicle, has disparat? Has arribat a No, disparar, m'estava Marina? curant, senyor. Ja, bueno, clar. No t'ho explico. Suicídate, quedan 24. Marina, va, en primera avisa. Apreta